Bon dia, soc Joan Caballol, el director general de Sando Clementine, l'empresa que porta la Sando a nivell mundial, la patent. Hem de dir que en la Unió de Llauradors hem arribat a un acord molt interessant, mantenint el preu que es tenia el 2020 per al 2021 de la patent per hectàrea, que és per superfície, en 12.600 euros més IVA, i que, a més, donem moltes facilitats als llauradors. La Unió de Llauradors té molts joves llauradors que volen mantenir el treball i viure d'això precisament, i el que han fet és donar uns sistemes molt pràctics i a la vegada creatius per finançar gratuïtament la implantació de la varietat. No hi ha cap tipus d'interès, és a càrrec de l'empresa, en aquest sentit de la nostra empresa, i fem uns formats divertits. Partir-ho en 4 anys, en 10, 20, 30, 40% del pago de la patent, d'una forma perquè la inversió inicial en arbres siga més compensada en el començament de la plantació, i intentant que la gent tinga, diguem-ne, més facilitat per a poder-la implantar i treure rendiment. És una varietat que la podeu observar on estem ara, vull dir, és una varietat molt productiva, en què estem precisament començant la campanya aquest any. Comercialment és una varietat molt apreciada en els mercats marquistes perquè en fulla es fa molt bé, té molt bona sortida en aquest sentit i té una valoració de mercat prou alta dins del que és una varietat protegida. És una varietat que és d'aquí, el mateix que altres varietats protegides que venen d'on venen, esta ve d'aquí i per tant és una varietat que es pot defensar molt bé en aquest terreny perquè és el seu terreny natural. Bon dia a tots i a totes. Nos encontrem en un camp de la varietat Sando en el terme municipal de Nules. Com podeu apreciar, la fruta en aquests moments està perfecta, una molt bona coloració. És una fruta també que podem fer a fulla i podem fer a ras també, per tant té aquest eco comercial. La seva època òptima per a comercialitzar estaríem parlant de que les zones més primerenques podríem introduir la varietat sobre el 20 de desembre i en les zones més tardanes podríem allargar la campanya fins a la primera setmana de febrer o sobre el 10 de febrer. Una varietat que té un mes i mig, més o menys, de forma comercial. Varietat molt productiva, com podeu apreciar, molt productiva, color molt intens i per tant veiem que la fruta, per exemple, està molt límpia, una fruta que està molt límpia, no té ningun tipus de taca, els aprofitaments en almacens són altíssims i això n'hi ha que apreciar-ho cada vegada més i és més positiu de cara al mercat, no? I a treure una rentabilitat. La fruta pela molt bé, és una clementina i té un contingut de suc òptim ara en aquests moments. No sol perdre el suc durant tota la seva campanya de comercialització, conté el suc molt bé, ara té una acidesa, un brix molt bo, la dolçura en l'acidesa, però també n'hi ha que dir que és una varietat que conforme va passant el temps aplega un moment que baixa prou l'acidesa i para molt plana, no? El menjar para molt pla i no estaríem parlant d'una varietat que tinga una condició d'índex de brix excepcional fins al final de campanya. És una de les pegues que pot tindre la varietat en aquests moments. Una altra cosa, un punt agronòmicament negatiu, és que per a fer una fruta de qualitat, com veiem en aquesta finca, se té que fer un bon manejo agronòmic. És una varietat que al ser tan productiva tenim que tindre clar que tenim que portar-la agronòmicament forta o fins inclús fer algun aclareu manual. De sabor, la veritat és que és molt bona. El contingut de suc és molt bo i ara l'índex de maduració està molt bé.